aquesta experiència del que estem parlant, que pot sonar com molt místic i molt tema energia, jo sempre dic, com que soc llevadora i l'he estudiat moltíssim, ho traslladem a la fisiologia i a la ciència pura, i el que veiem és que una dona, quan està parint, les hormones que s'agreguen al seu cos són totes hormones que tenen a veure amb l'amor, que és l'oxitocina. L'oxitocina és l'hormona que provoca les contraccions, que fa que la matriu es pugui contraure perquè el bebè pugui girar i pugui sortir del cos. I l'hormona que dirigeix tot això és l'oxitocina, hormona de l'amor. L'hormona que s'agrega quan tu estàs enamorat, en l'orgasme, quan estàs en estats amorosos i estats de molta plenitud. I l'hormona que va paral·lela és la endorfina, que és l'hormona de la felicitat, de la salut, de l'alegria. I aquestes són les hormones específiques del treball de part. I aquestes hormones arriben al punt màxim en el moment en què el bebè està sortint del cos de la mare. I arriba uns punts, uns nivells d'hormona en el cos que la dona potser en tota la seva vida, faci el que faci, no ho tornarà a aconseguir mai més. Tu de petit havies estat en una comuna on es tenien els fills d'una manera natural i tal i qual. I ara de gran has tingut els fills a l'hospital i no has seguit una miqueta la línia aquesta, no? Sí. La veritat és que segurament m'hagués fet una mica de por, Hagués tingut que fer tot un procés durant 9 mesos, sabent que m'acompanyaria al parc, visitant el lloc on seria, o si seria preparant-me al niu, saps? Hauria d'haver fet tot això, segurament llavors sí. Però vaig estar treballant fins l'últim dia, saps? Cuidant d'un adolescent, no vaig mai parar de treballar, saps? I mai em vaig trobar malament. De fet, el dia que vaig donar llum, aquell dia vaig anar a treballar i en un moment donat em vaig marejar a la feina i em vaig assentar en una cadira i al vespre vaig donar llum. Vull dir, saps? És que en cap moment vaig parar de fer res. És com això que diu la gent, no? Jo no puc tenir un fill fins que no estigui jo ben crescut, ben fet. No estaràs mai fet. Els humans no estem mai fets, no? I el tema del misticisme aquest, de que es reencarnen i que venen i que trien els pares i tal i qual, et treu responsabilitat? Em treu molta responsabilitat, perquè, clar, ella m'ha triat a mi. Ell vol que jo sigui la seva mare. I si jo tinc coses per aprendre, doncs ell les assumeix, saps? Que sóc reviuda i a vegades li fotré un moc. Però diríem que això parteix de la base de que tu tries, no tu el Jan que tu coneixes de tu, cada persona, sinó el teu ser, o sigui, aquell que es va encarnar en el teu cos, aquell ser superior, ara aquest diuen que fins que no tenen 20 dies són aquests, són el ser. Després ja comencen a interpretar, a saber qui té davant i fer el que toqui per... no? Però els 20 primers dies són aquell ser, no? Doncs aquest ser sí que sap on ha vingut. I en David l'han fet fora de la feina, per què? Explico. David l'han fet fora de la feina, entre cúmuls dels seus, no? Però perquè el David assistirà al part. I quan li va definir com seria el part en el jefe el va fotre fora d'un impuls. Cara del camp de casa meu, que us denunciaré! Suposo que això ja ha estat la gota que colmava el... Però sí, i de fet no és la primera persona que diu que denunciarà això. I aquell altre nano que em deia és que tu no tens dret a decidir sobre la vida d'aquesta criatura. I al final li deia, però un moment, saps? La vida ja l'està fent sola, quasi bé. I jo sóc la que haig de parir, tinc dret a decidir com m'haig d'espaterrar, no? O com, no sé. No, jo ara et volia treure la punky que portaves a dintre per acabar, però ja veig que no la portes. Ja no, hòstia, no la tenia, però ara ja no. Has tornat a tenir amb el meu primer embaràs sí que me'n recordo que vaig sortir de l'hospital amb aquesta història de que em volien fer la cesària programada i jo no vaig voler. I clar, la ginecòloga que em va atendre va demanar que vinguessin els seus companys a ajudar-la a convèncer. I hi havia 5 persones i jo. I clar, jo els vaig dir, és que no em programaré una cesària. I em van agobiar molt, però vaig sortir fora i des de fora de l'hospital vaig fer una botifarra, saps allò? És que no torno aquí mai més. Però ara ja no em passa això.